Hola, bona tarda. Són les 5 de la tarda, quasi pràcticament. Hem començat a les 10 d'avui i des de les 10 estem treballant tot el dia per intentar portar el material que esteu veient aquí ara. Fampas, Badalona, hem estat tot el dia treballant amb voluntaris, mames, papes, mestres, inclús algun alumne, no? I hem vingut aquí, a aquest espai, a aquesta nau important molt gran de Rebost Solidari, i que com podeu veure doncs hem portat tot aquest material, un munt de taules, taules grans, taules petites, ben bé n'hi ha per equipar ben bé una aula de 100 alumnes. Tenim també un munt de cadires i hem portat, evidentment, un munt de material, perquè clar, una classe no pot funcionar sense que tingui material. Portem, a part de les pissarres, portem des de quadernos, des de paper, des de llapis, rotuladors, tot tipus de material que fa necessari perquè puguin començar les aules, classes. També tenim samarretes, xandalls, vull dir que portem tot. I portem, exactament, perquè veieu tot això que sí sembla poquet perquè és una nau molt gran, són tres camions que hem portat des d'aquest matí, des de les 10, com us he dit abans, tres camions sencers, com aquest que veieu aquí, carregats amb tot el tipus de mobiliari que veieu, taules, cadires, pissarres i tot aquest material. És a dir, que tenim per equipar ben bé quasi dues aules o tres de les que ens havíem proposat. Per tant, un èxit total. Moltíssimes gràcies, Badalona, per la vostra col·laboració i endavant.